En aquest vídeo farem el segon exemple de l'exercici 4 de treball autònom. Veieu, és una funció quadràtica. Quadràtica perquè està al quadrat. Sí? És grau 2. D'acord? Bé, ens inventem els números igual. D'acord? Fiquem un menys 3, un 3, menys 3, el menys 2, l'1, el menys 1, el 0, l'1, el 2, i el 3. D'acord? Bé, donats aquests valors, anem a calcular les seves imatges. Vinga, f del valor menys 3, com es calcularia aquí? Doncs posaries el menys de la fórmula, parèntesis, menys 3, perquè és el valor menys 3 el que vols avaluar, al quadrat, més 4 per menys 3. D'acord? Aquesta funció és així. Donada una entrada x, assigna el quadrat del contrari de x, és a dir, menys x al quadrat, més 4 vegades el seu valor. És complexa aquesta funció, però bé, això es pot calcular amb calculadora. Si teniu una calculadora científica, és així de simple. Agafeu i dieu, molt bé, puc anar fent menys, parèntesis, menys 3, tancar parèntesis, al quadrat, més 4 per parèntesis, no cal el par, de fet, si és natural, així, natural display, amb el parèntesis ja tal com escriviu. I dona menys 21, d'acord? De fet, ara us vaig ensenyar amb calculadora com calcular totes les imatges, totes les f's aquestes, i poder fer-ho directament amb una taula. Per fer-ho, aneu a Shift, perdó, no, sense Shift. Aneu a aquest botó de Mode i teniu Count, Stat i Table. Heu d'anar a Table. La funció quina seria? Aquesta. La intento escriure. Menys, i ara com escric una x? Doncs la alfa, i aquí teniu la x. D'acord? Al quadrat més 4 alfa x. Aquesta és la funció que vull que em facis la taula. On començo? Start, on començo? On començo en el menys 3. Perquè jo ho vull, Podria començar en un altre. On acabo? En el 3, perquè ho he posat aquí en la taula. I el pas, de quan és el pas? Doncs és d'un en un. I aquí teniu la taula. En el menys 3 em dona menys 21, per tant ja ho puc posar. Menys 21. En el menys 2 ens ha donat menys 12. Ho escric al llapis i després ja ho passaré. Menys 12. Aquí m'ha donat menys 5. En l'1 m'ha donat 3. En el 2 m'ha donat 4. I en el 3 m'ha donat 3. D'acord? En el 0. En el 0 m'ha donat 0, evidentment, perquè les dues estan afectades pel 0. En l'1 m'ha donat 3, en el 2 m'ha donat 4 i en el 3 m'ha donat 3. Ho passo a net. Seria menys 12. Aquí teniu el menys 5, el 0, és 0, el 3, el 4 i el 3. I ara es tracta de comprovar-lo, que em diu que està correcte, i representar-los. Com el represento? Doncs bé, en el menys 3 seria menys 21, no m'hi cap a la taula. El menys 12 tampoc.
El menys 1 sí, no? Menys 1 aniríem al menys 5. Estaria aquí. 1, 2, 3, 4 i 5. Aquí. Seria aquest punt, d'acord? En el 0 és 0. Aquí la teniu. En l'1 val 3. En l'1 val 3. 1, 2 i 3 aquí. I en el 2 val 4. En el 2 val 4. 1, 2, 3 i 4. I en el 3 val 3. D'acord? Per tant, aquí estaria baixant. Fixeu-vos que fa com una paràbola, Si comproveu, passa per aquests punts que hem dibuixat. D'acord? I fins aquí el vídeo. Espero haver-vos ajudat.